Quan duia una hora d'entrenament, el manacorí s'ha torçat el turmell i ha quedat estès damunt la gespa durant gairebé un minut. Després de treure's la sabata i comprovar que tot estava bé, Nadal ha tornat a aixecar-se i ha seguit exercitant-se amb normalitat i ha completat el seu tercer entrenament consecutiu a les pistes del Mallorca Open. I just després d'aquesta petita discussió s'ha produït aquesta acció. Després dels dubtes de la jugada anterior, Nadal ha volgut passar pàgina i ha decidit tancar el tema amb aquesta deixada impossible per Bonar que ha provocat l'ovació del públic. Thank you.
Gràcies.